Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova àrea comercial i d'entrada a Gandia pel districte de Santa Anna. Premi especial del grup Ràdio Gandia en el seu 90 aniversari. En 3 anys, per la seva llarga tramitació, Gandia comptarà amb una nova àrea de 39.000 metres quadrats dedicada a la instal·lació de locals comercials i de xicoteta indústria, que se situarà a l'eix enclavat entre el Palau de Justícia, la muntanya de Santa Anna i la rotonda d'accés al polígon Alcodar, des de la Nacional 332. Això serà gràcies al canvi del planejament urbanístic. Esta intervenció dignificarà l'entrada nord de Gandia, al mateix temps que s'habilitarà un vial d'accés directe a la ciutat per davant del camp de futbol de Santa Anna, de doble sentit de circulació, i amb arbres, que també servirà per a separar l'entramat urbà de l'àrea forestal de l'ermita de Santa Anna, com ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. En el camí traçat per a continuar acabant esta zona on va el Palau de Justícia i, en definitiva, l'accés nord a la ciutat, el que fem és esta modificació que augmentarà la capacitat de la zona per atraure noves inversions, sobretot nous comerços o també indústries, com ara vos explicaré. Hem iniciat, com vos dia, per això, la modificació del pla general, un tràmit urbanístic que va permetre habilitar a la zona, a banda de la modificació lògica que el planejament provocarà per a millorar l'accés nord a la ciutat, per a ordenar definitivament el sector de Santa Anna, per a ordenar definitivament el que se coneix com a partida de la Horteta. Esta nova àrea de sòl terciari permetrà la instal·lació de nous negocis a l'entrada de Gandia i el seu vial annex disposarà d'un mínim de 100 places d'aparcament, molt necessàries per atendre la demanda que va generar-se quan obriga les seues portes el Palau de Justícia, un edifici que en els seus voltants l'Ajuntament de Gandia habilitarà una nova superfície per a estacionar altres 100 vehicles més. En total, 200 noves places. I el més important, però el barri també té algo positiu, a banda de les avantatges que ja he comentat, i és l'increment en nombre de places d'aparcament. Ara que el Palau de Justícia va incrementar la capacitat de receptors que puga tindre esta part de la ciutat, va concentrar serveis, com lògicament fan totes les grans infraestructures judicials, Santa Anna i Gandia necessiten places d'aparcament a l'alçada de la nova infraestructura de Palau de Justícia. Per cert, si el ritme de les obres en el Palau de Justícia es manté, tot apunta que el trasllat dels serveis judicials al nou edifici podria produir-se al mes d'abril. L'alcalde de Gandia ha indicat que la pretensió és que aquest trasllat es realitzi al mateix temps que un canvi d'usos per les antigues instal·lacions al carrer Ciutat Laval. Jo crec que el termini raonable del que es parlava per a l'apertura de la infraestructura seria el mes d'abril. El termini segueix sent el mes d'abril, però ahir també hi havia una part que ens preocupava i que també vam tractar amb la conselleria, que és tindre immediatament una alternativa d'ocupació del Palau de Justícia. I ahir ja nosaltres hem enviat la proposta que tots coneixeu com a Ajuntament de compartir usos en l'antic edifici perquè tampoc l'antic edifici se quede sense alternativa i sense pla B, com sempre ha sigut l'interès de l'Ajuntament. La regidora del Grup Municipal Popular de Gandia, Mar Beltrán, ha demanat este matí la dimissió de la responsable de Patrimoni de l'Ajuntament, Alicia Izquierdo. Li exigís responsabilitat sobre el recent incendi que ha afectat l'ermita de Sant Vicent i la deixadesa del patrimoni de la ciutat. Beltrán lamenta que no s'invertís cap pressupost a la conservació i millora del patrimoni de Gandia. El incendio de la ermita de San Vicente, el abandono del proyecto de la Capilla de la Asunción y en algunos casos la desidia de las actuaciones con el Castell de Bairén, pues son solo algunos de los ejemplos de su pésima actuación. Como tal, y recalco, como profesional de la cultura y el patrimonio, exijo responsabilidades y pido la dimisión de la concejal responsable de patrimonio, Alicia Izquierdo. Y me pongo a disposición del gobierno local
para gestionar este área. Sobre este assumpte ha respost la regidora de Patrimoni, Alicia Izquierdo, que es tracta d'una acusació fora de lloc i que no està a l'altura d'un representant públic. S'ha de separar, afirma la nacionalista, la crítica política de les qüestions personals. A més, assegura que en la reunió de la Comissió de Patrimoni, de la qual no forma part Beltrán, ha explicat totes les qüestions relacionades amb l'ermita de Sant Vicent. L'ermita de Sant Vicent és una desgràcia. Jo estic profundament desolada amb la qüestió del que va passar. Ho he explicat en la comissió i vos puc assegurar que els quatre regidors del Partit Popular i el regidor de Vox, més els companys del govern, han agraït, però a més està gravat en la sessió, la meva explicació. Els he informat que en el pressupost del 2024 es ficarà la partida corresponent per a l'ermita de Sant Vicent. He explicat l'històric de com s'havia produït la permuta en el 2019 de la redacció del projecte, que es van ficar 80.000 euros en el pressupost del 2020. Un projecte i una partida pressupostària que, segons ha indicat Izquierdo, va haver de modificar-se a causa de la pandèmia. També ha assegurat la regidora que, després de conèixer els pressupostos de Diputació i de Generalitat Valenciana, estudiarà les subvencions en matèria patrimonial perquè puguen arribar a Gandia. Gandia compta amb més de la meitat de les places hoteleres en servei durant la temporada baixa. Després del tancament de la temporada turística arriba el període en el qual es fa evident l'estacionalització. Això sí, la posada en marxa del programa de l'Imserso i la continuïtat del Bo Viatge podria alleujar alguna cosa l'aturada d'aquests mesos. Si es posen xifres a aquesta qüestió, la patronal hotelera Osbeck assegura que Gandia és la destinació turística de la comunitat on més hotels tancaran aquesta tardor hivern. Això sí, continuaran obertes més de la meitat de les places hoteleres, en concret el 56,9%. No obstant això, aquesta dada és molt inferior a la d'altres destins com Benidorm, on continuen oberts el 87% dels hotels o la mitjana de la comunitat, que serà del 85%. El motiu es deu, segons Osbeck, al fet que Gandia és un destí de sol i platja. Amb 90 anys de trajectòria, Ràdio Gandia pot presumir no sols d'haver estat un mitjà que ha sabut arrelar com ningú en la societat que li veu nàixer, amb informació i entreteniment, però també pot traure pit d'haver estat el bressol de grans professionals. En una data tan destacada, Ràdio Gandia vol reconèixer el treball i dedicació que van exercir grans mestres, que ens traslladen a una altra època, no amb nostàlgia, sinó amb l'orgull d'estar davant els mateixos micròfons que van tindre ells. Parlem de noms claus per a entendre l'últim mig segle de Gandia i la comarca de la Safor, com el gran Antonio Capó, o el rellevant treball que van exercir personatges de la talla de Rosa Orquín o Sebastián Denia. A Ràdio Gandia. Per què? Perquè Ràdio Gandia ha sigut la que m'ha donat la vida. Ha sigut la que m'ho ha donat tot. I especialment a la família Peralta. Yo pues a lo mejor recitaba un poema o algo así, sobre todo si lo sabía de memoria. Y eso fue lo que me lanzó a enamorarme un poco del micro. Són per a ell records molt entranyables d'una època, eren els anys 50, en què la televisió no havia arribat a Espanya i l'expectativa social que produïa la ràdio pues era immensa. Isis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Nova jornada per al Club de Futbol Gandia, per a qui intente buscar de nou els 3 punts en la que serà la 12a jornada del grup 6è de tercera ref. En este cap de setmana, el diumenge a les 5 de la vesprada, en el Guillermo Olague, els de Sergio Campos s'enfrontaran a la Unió Deportiva Castellonense, rival que arriba a este partit com a colista de la classificació de tercera ref, però que ve precisament en un bon moment d'estar de forma després de vèncer 2-1 al Soneja el cap de setmana passat. Els blanquiblaus
com fins ara, arriben en quadro amb molts jugadors de baixa i amb la confirmació de que el 30 de novembre tant Òscar Bertó com Sergio Granados passaran pel quiròfan. Això és el que ocorrerà en tercera ref, però en la resta de competicions hi haurà també més futbol. En Lliga Comunitat, la Unió Esportiva Tavernes disputa dissabte mateix a les 16 hores en Alacant el partit corresponent a l'onzena jornada de la Lliga Comunitat en el grup sud. Ho farà front al Hèrcules B després d'aconseguir la victòria la setmana passada. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font jugarà el diumenge a les 4 i mitja de la vesprada el Cervantes front al Pego Club de Futbol, que acaba de canviar d'entrenador. Això en futbol. En bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Andia disputa este dissabte a les 19 hores el partit de la 8ª jornada del grup B de la Lliga EVA. Rep al Club Bàsquet Elx en un partit on els de Gandia han organitzat una jornada solidària per al comedor social, tot el que ho considere per portar un quilo solidari de menjar no perecedor. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.